Sento un malestar intens al meu costat, com si em donessin una puntada de peu al fetge. Vaig buscar què corresponien als dolors respecte a les emocions i vaig llegir que tenia a veure amb la ira que prové de la depressió i la tristesa. Coincideix plenament perquè recordava aquella imatge en què un ros estava enamorat, tal com jo m'havia declarat. Tu feies el mateix amb aquesta fúrcia amb la qual et vas ficar al llit amb premura. I aquí neix la ràbia, perquè no vas veure la meva ànima, vas menysprear els meus sentiments i vas buscar només un cos. Vas passar pàgina, com vas dir. No és que m'oblidessis aviat, simplement amb una altra vas estar. I et vas trencar quan et va deixar per una altra. Però el mal ja estava fet. Li vas donar el teu cor i el teu cos a una porca que es va ficar al teu llit quan jo era la que més s'ho mereixia. I no em vinguis amb excuses diverses, tu senties per mi coses. Només que vas ser un puto covard i vas allargar la mà als teus amigots, que et van ensenyar a ser un capoll que es mou només per culs bonics. Vas mentir en dir que no eres com tots, perquè al final em vas demostrar el teu poc tacte. Les teves ganes de fer-me mal per dins em van esquinçar.